Nosaltres avui estem parlant de la calor d'aquest estiu que ens està acompanyant aquí a Barcelona una miqueta prou fresc, podríem dir, depèn de l'hora. Altres llocs del territori està sent molt intens. I a més de programes de televisió, jo crec que la música és essencial. Sempre al ballar a l'estiu, a l'estar, no sé si a la tarda o a la nit, però hi ha temazos d'estiu, això sí que és veritat. No, i tant, hem preparat unes quantes cançons d'estiu, perquè l'estiu va relacionada amb la calor i amb cançons. La cançó de l'estiu sempre hi ha una que predomina més, que s'escolta més, però n'hi ha algunes que són històriques, que sempre sonen. Que quan les escoltes, penses, quan les escoltes a l'hivern, penses... Falta algo. Això no quadra, ara. Pues llámame loco, pero yo estaba en fiestas en agosto y les he puesto canciones de Navidad. No, vamos a ir al loco. Revés, tú es que seas muy malament, Albert. Psicologia inversa. Sí. No, però sí que és veritat que potser a les festes de Nadal posem cançons que són molt d'estiu. Per què no? Si és una festa, sí, però Nadal... Jo de tant en tant canto Nadales, per casa, ara fa unes setmanes, i la meva mare em va seguir el ritme, o sigui, locos somos en la família todos, por lo visto. En aquest programa estem... En aquest programa estem... Hay que ir al revés que de lo normal, yo creo, no sé. Sí, sí, tu imagina't estar en un xiringuito i escoltar la... Fum, fum, fum. És que crec que a mi em va passar fa uns dies. A mi em va passar... Ho has somiat. Amb un xiringuito. No, no sé si era un xiringuito, però jo us prometo que fa uns dies prenent alguna cosa, era la tarda, que sonaven Nadales. Hola, això? Sí, la veritat que... No estic mentint, eh? L'arbre, l'arbre, l'arbre de Nadal. Ara pensaré en qui estava i jo traigo el testimoni que no es lo confirme. Portem setmanes rescatant cançons d'estiu i hi ha infinites, però avui tenim unes quantes més noves, com quines. Anem a tirar de normalitat i a l'estiu anem a escoltar cançons d'estiu. Vale, va. El próximo día te hago yo una lista de canciones de Navidad. Y si quieres quitamos el aire y todo y que se haya todo... Y es que nos ponemos un polar, ¿no? Claro. Ay, no, yo no hi vinc. La primera que hem portat, un clàssic, 1984, Escuela de Calor de Radio Futura. Ai, fantàstic. Un clàssic que no ha passat de moda des d'aquell moment i jo la relaciono molt amb les festes del poble. Temazo, a l'estiu, amb les orquestres. Sí, ven a l'Escuela de Calor. Meravellós, no? Jo ho relaciono amb l'Escuela de l'Amor. L'Escola de l'Amor, no? Patrocina aquest espai. Ah, també, mira, també podria ser. Però és un dels temes aquests, això, no?, que sempre hace falta calor. No sé si hace falta calor, però hace falta esta canción per ser un estiu de Déu. Sí. Jo he fijat en el videoclip, hacen falta más videoclips así ahora. Clar, és que eren molt bons. Amb els telèfons aquests supermodernos, no? Eren com una història, eren minipel·lícules. Sí. Muy didácticos de lo que hay que hacer por la noche. Era muy didáctico. En el verano. Tutoriales. Més temes musicals. Doncs, és que tots són temazos, però és que aquest 2001, Yo quiero bailar, Sonia y Selena, meravellós. Temazo, 2001, a mi em recorda la meva adolescència i sí que és veritat que vaig estar molts anys sense saber qui era Sònia i qui era Selena. Ja ho saps o no? No ho tinc massa clar, eh? La rosa és Sònia, que la tenim aquí, companya del Zipi Zapi. I la morena és Selena, que va venir fa uns mesos a presentar-nos. Als 20 anys era Yo quiero bailar. Doncs jo era més de Selena. Clar, però jo, per exemple... Què estaves comentant? Què estaves comentant? Tu m'acabes de dir qui és qui. Selena, la morena. Sí, i Sònia la rosa. Bien! Però aquests dies em passarà el mateix que a Zipi Zapi, no sé quin és quin. I Andy Lucas? Tampoc. I els Estopa saps qui és qui? I Dolce Gabbana? Tampoc. I Tori Lucchino? Tori Lucchino? Tampoc. És que hi ha molts, molts duos que no saps qui és qui. Los del Río? Ah, no, home, no, això és el cognom. Pel nom. I ja estàs sense control? Sí, perquè això no m'hi dona, no? Però si no, costa de vegades. Perquè un és ella. Per això s'ho sap. Ho tinc més fàcil. Clar. Doncs fa 20 anys aquest Yo quiero bailar i a més... Com que 20 anys? 20 anys. 2001. És que ha plogut, ha plogut. Ai, que fort. 20 anys. És que lo bueno es que con los años cada una ha hecho sus versiones por separado después de ese enfado que tuvieron y además van tenir aquí a la Selena
bueno, que complia esos 20 anys del Jo Quiero Bailar. I va estar fa poquet... A la Sònia Amadeu la podem veure per aquí per casa a TVCAT, però Selena estava com més desapareguda darrerament, i ara que ha fet la promoció d'aquests 20 anys, va estar també a Top Star, a Telecinco, al programa de Risto, La Pantoja... ¿Y cuánto pagaron por ella? Ana Paola. No va passar de fase, no recordo qui va ser, crec que Ana Paola va apostar 1.000 euros, és un programa on tu apostes, els jutges aposten per les veus que van passant, i li donen un preu, i li donen un preu, i qui més diners té, doncs va passant les fases. Ah, sí. Ella va cantar el tema a soles, que és el tema nou que ha fet després d'aquests 20 anys, i Risto li preguntava, claro, què ha supuesto para ti el ser como one hit wonder, este tener como uno de los temas más destacados. Que ella té altres que tenen molt d'èxit, que han ballat, no? Però molt interessant la reflexió que feia sobre la fama Serena. No, hi ha artistes que han fet una cançó que ho ha rebentat i no en coneixes massa més. Cert. És veritat. Quines més cançons tenim així estiuenques? Doncs mira, del 2004, Toma que toma, de Karen Paola, un altre temazo que segur que coneixeu. Jo crec que la majoria de vosaltres la coneixereu perquè era la sintonia de Aquí hay tomate i de Sálvame tomate ara. Jo, sincerament, mai havia sabut qui cantava aquesta cançó. Jo no l'havia vist qui la cantava, però sí que l'havia escoltat, aquesta cançó. Sí, home, escoltar-la, sí, toma que toma. Jo tinc un nòvio. És que, a més, però... crec que la d'Aquí hay tomate era diferent, la persona que cantava, i la de Sálvame tomate no és aquesta noia. Vull dir, la letra és la misma, però crec que no és la misma. És que esta senyora és un poco, no sé un poco karaoke de la mañana. No l'hem tornat a veure mai més, aquesta dona, no? Yo di que es una amiga karaoke desde la mañana. Quizás no ha hecho muchos más hits. Seguirá cobrando a día de hoy porque se sigue escuchando la canción en Sálvame Tomate, pero... los royalties, ¿eh? Alex, ¿por qué no hacemos una canción y así vivimos toda la vida de que nos pongan en los programas de televisión? Mira, para la Cebona, ¿eh? Sí. Bueno, a la Cebona, a la Cebona. Vamos a ver a Malada Cebona. Hay de todo, ¿eh? Qué valor, això, ¿no? Hay de todo, ¿eh? En la Cebona. Ten raó. Estic que fan a la que cualquiera puede sacar una canción y hacer tú la compones y yo la canto. Bueno, hacemos medio. Venga. Karen Paola va a ser una canción para Sense Control. Perdona. No, yo veo lo mío, no está fichando. No, yo te veo. Estabas parlant així en vuelta. Illuminants. Estic contagiant, això. Sí, no. Que Karen Paola va ser notícia fa un temps i hi ha cosetes que podeu tafanejar sobre també relacionades amb Bet i Dime. Ah, ahí lo veo. Bueno, pues muy bien. Está bien. Bon dato. Però vosaltres fareu la cançó, no? De Sense Control. No, jo no, ells dos. Bueno, d'acord. Bueno, si necessiteu un coro... Una corista. Sempre està bé. Una corista així, petit. Seguim. Habrá que verlo. Fantàstic. Vinga, més temes. Però si no hay negocio, te dejo, ¿eh? Qué interesante. Si veo que la canción no funciona, que no me das dinerito, yo te dejo. Yo intentaría hacer una otra canción y él te deja. Que vamos discutiéndonos con canciones. Vamos. Pues faremos un dúo tú y yo. Ya está. Venga. Fem un Pimpinela y ya está. Fora. Ja t'has quedat sin dúo. M'agrada. Més temes musicals d'altres estius. Avui anem de clàssics. 1999. Vamos a la playa de Lona. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. And now we go, where the feeling is right. Un altre clàssic que té més de 100 visites, 100 visites tindria la de l'Albert i la meva. Com a molt, estaríem nosaltres mateixos. 100 milions de visites a YouTube. I és una cançó que soni quan soni des del 99, que jo no sabia ni que era tan antiga, se la sap tothom. De ayer, de hoy y de siempre. És una mica trist, de vegada, preparar continguts, no? Perquè te n'adones que els anys passen molt ràpid. Sí, que te estás haciendo viejo. Que no... Yo nací en ese año. Sí, no, no. Si a ti suena y Selena, te lo ponían en biberón. Claro. A mí no. En el... ¿Cómo es yo? De Sony y Selena. Bueno, estuvimos hablando el otro día aquí en África y está en Marbella viviendo la vida. Qué bueno es que en África. Quin tema no ens podem deixar per finitzar aquest... Despacito, Luis Fonsi. Aquí no ha passat tant de temps, 2017. Cert. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Luis Fonsi i Daddy Yankee, dos artistes, dos reggaetoneros, que coneixem sobradament, que van fer aquesta cançó, que té, no sé si ho hem posat, número 1 a les llistes del 2007, té més de 1.000 milions de visualitzacions a YouTube. O bilions, jo crec que ja... O bilions, jo no sé d'on ha llegat. I a mi em recorda estar a certes festes i quan sonaven els primers acords de la cançó, ja la gent ja embogia. Ja sí. Perquè ja saps quina és i la balles 400 milions de vegades durant l'estiu. I no te cansa. I són cançons que refreden una època, perquè acaba com o no, acaba una mica troleta tota l'estona de l'espai, sí, però que després tornen i dius, ai, m'agrada. M'agrada. No? No, i et porta records. Sí. I es converteixen d'actualitat a després clàssics. Bueno, no totes. Yo quiero bailar, que se siga escuchando ahora, es una maravilla. Yo quiero bailar, es una maravilla. Yo no la pillé cuando la sacaron, supongo que voy a estar en la cuna, me la debían poner, pero... Claro, claro. Pero qué maravilla que a día de hoy sigan sonando. Claramente. Y ya una, que es un clásico, que es de Los Rodríguez, Hace calor. Hace calor, mucho calor. Estabas... ¿Era aquesta? Sí, la lletra s'assembla. És aquesta. No, no, alto sí, la lletra no. A més, aquesta? Sí. Abras esa botella y brindemos por ella. Y hagamos el pip en el balcón. Exacte. Ai, no, mira... En el balcón. Un clàssic, és veritat. Un clàssic. Los Rodríguez, sí. Los Rodríguez, boníssim. Tafanejarem i recordarem aquests temes musicals. I si no, tenemos a Nacho para que nos haga la versió en 2021. També podrías. Ya tenemos competenciales. Parlarem d'aquí el gran dia, que guanyarem uns quants punts més que vosaltres. Ja s'ha cogido l'artista. Algunes de les cançons així com mastiuenques i ballarem aquest estiu. Ballarem. Sí, segur. Gràcies, Àlex, que et veiem d'aquí una estoneta. No marxis molt lluny. Ara torno. Que després tenim coses pendents a parlar. I amb tu, Albert, que demà... Demà, sí, demà ens veurem una altra vegada a aquesta hora. Demà celebrarem el Dia de l'Amistat. Ai, mira, que bé. Sí? No sé si hi ha amistat entre nosotros, però mañana lo celebramos. Qué miedo. Qué malo soy a veces. Ell les va deixant, sí, és com que van sinuant, no saps fins on... Sí. Si posem un vídeo dels primers seus, ara... Així? Com l'hagués canviat, eh? Sí. Me escondía debajo de la silla. Ai, ai, bum, l'anda. Pues Elena, va, un besito. Un besito. Fins aquí una estoneta, Àlex, fins demà, Albert.